Puc ser la dona més tranquil·la de la terra. No em mireu a l'estrellesa. Toco pense, segur. Al jardí del temps, els bons anys, la lleonesa, van passar. Tot em torba i em conmou. Neguitós, fuig del món aparent i també de mi mateixa, de la nit profunda del món negre que m'intercola. Ell espera el somni cers i calmós dels darrers versos. Vol el silenci i la calma. Puc ser la dona més tranquil·la de la terra.